Dels 3.601 punts de llum que existeixen al municipi, 3.000 seran substituïts per tecnologia LED i es podrà fer en un termini més curt de temps gràcies a una subvenció europea del Fons FEDER. El canvi de l'enllumenat públic té un cost d'1.290.000 euros i amb aquests diners quedarà cobert pràcticament el 50% del pressupost. Ara comença el període de redacció del projecte, que ha de definir tots els detalls de la modernització, juntament amb els procediments de compra dels subministraments i la contractació d'obres i serveis necessaris per a la seva execució. Ramon Arriba, regidor de Transició Energètica, afirma que el canvi es podria començar a fer el 2023. Estem en una fase de preparar els plecs de licitació per fer aquestes obres, per fer el material, és el que estem treballant ara, però la nostra idea és tenir-ho acabat al primer trimestre del 2023, és a dir, d'aquest any fer tots els plecs i fer els concursos i després fer les compres i després ja fer els canvis. Aquest projecte es calcula que quedi amortitzat en 6 anys i suposarà un estalvi tant energètic com econòmic de més del 50%. Un altre dels objectius lligat a la substitució de l'enllumenat és tenir en compte les empreses locals, així com obrir un pla local d'ocupació perquè persones que viuen a Cardedeu es puguin beneficiar laboralment d'aquest projecte.